Em pregunta una persona com pot sortir de la melancolia, com pot sortir d'aquesta sensació de pesantor i de tristesa que fa que costi tant avançar. I la resposta la tenim, com amb tantes altres coses, en el llibre de Salms. En el Salm 34 tenim un versicle que ens diu Sur merà be'aseh tov, que vol dir Sur merà, allunya't del mal, allunya't de fer coses negatives, allunya't de fer coses destructives, com ara són les transgressions, deixa de cometre transgressions i així t'alliberaràs del llast de la mala consciència. I la segona part diu be'aseh tov, i fes el bé, fes bones accions, compleix preceptes, alegra altres persones, alegra't a tu mateix. D'aquesta manera tindràs impuls i energia per avançar. Així doncs, en resum, Sur merà, deixa de fer el mal, be'aseh tov, fes el bé, i d'aquesta manera deixaràs de sentir melancolia mica en mica i podràs avançar i créixer. Shalom.